M'agrada passejar tranquil amb un somriure a la cara. Sé que tu i jo fem bon equip i el farem altra vegada. Tu vas més lent, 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 si cal t'espero. Tu pots anar fent, fent, fent. M'agrada passejar tranquil amb un somriure a la cara. Sé que tu i jo fem bon equip. A mi el que més m'ha agradat ha sigut a poder col·laborar amb els detalls. En veritat, d'estar amb els detalls, contentíssima, orgullosa també i divertida també. I ens hem passat bé al principi una mica de vergonya, però ja està. La vergonya ja ha passat i ara a gaudir del videoclip i espero molts seguidors. Tu vas més lent, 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 si cal t'espero. Tu pots anar fent, fent, fent. L'Escola de les Aigües és una escola d'educació especial que està aquí a Mataró. Tots els alumnes que venen tenen diversitat funcional i bé, participar en projectes com aquest doncs és una gran oportunitat i ha estat tot un luxe. S'arriba com a proposta de l'Escola de Música de Mataró, conjuntament amb els Detallets, ha estat brutal, molt potent, no? Perquè és una experiència impensable i única per aquests alumnes que els ha deixat anar moltíssim, no? Malgrat que està molt en boca el tema de la inclusió, moltes vegades hi ha una gran desconeixença d'aquest món de la discapacitat. I aleshores, per això, sempre que podem, ens afegim al carro de projectes externs, que evidentment reverteixen bé aquí a l'escola. Nosaltres, quan vam pensar aquest projecte, vam pensar en un projecte que estigués obert. Nosaltres l'únic que vam poder decidir és que volem treballar amb aquests artistes, amb els tiets, i alhora vam voler tenir el procés creatiu totalment obert, que fossin les noies, els nois d'aquí de les Aigües, que decidissin la temàtica, que decidissin l'estil musical, que decidissin la instrumentació, que decidissin quines escenes voldríem representar en el videoclip. Els alumnes estan encantadíssims, i més amb aquest tipus de projecte tan transversal, de música, que no estàs pensant en un projecte de medi, de ciències o de llengua, que és això, un projecte que poden gaudir i tots hi poden arribar. Que és un projecte molt interessant i he après a cantar més bé amb els cascos i amb el micròfon. ¿Estás aquí, Núria? Sí. ¿Cómo te digo? Passeja tranquil, el primer, amb un somriure a la cara. Avís? Vale. A la cara. Sé que tu i jo fem bon equip i el farem altra vegada. Tu vas més lent, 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 si cal t'espero. Tu pots anar fent, fent, fent. Al final, el procés de creació d'una cançó, quan és un single, quan és un disc que hi ha moltes cançons seguides, és inherent que hi va la cançó i un videoclip. Llavors els hi vam proposar el projecte com a un pack, que és el que era fer la cançó i alhora fer el videoclip. Aquí ja tens tots els alumnes allò superrevolucionats perquè com a tots, i més aquests que són els adolescents de l'escola, doncs el tema de YouTube o de fer un videoclip o de youtubers, doncs supermotivats. Perdut, sento que els estimo més que ningú. Tot al final és posar-li actitud, sempre dependrà de com siguis tu i tu. L'objectiu és gravar un videoclip de nosaltres. El nostre objectiu és el videoclip, totalment, però que el de menys, que m'ha agradat tot aquest projecte i espero un altre any tornar a repetir-ho. Totalment d'acord. 1, 2, 3, 4, 1.
s'ha fet des de zero, els alumnes han pogut decidir i dir la seva i això és superimportant perquè se'ls ha tingut molt en compte des del primer moment. Clar, això els dona un xuter d'autoestima brutal. Al principi no tenien res i vam anar ficant idees. Pues realment vam aportar idees així de què seria la cançó. Pues una de les més principals, com ja hem dit, que era de la discapacitat. Penseu moltes frases cada un a la classe i després dir, com per exemple, aquella petita frase que dèiem, ho podem fer, fem-ho. I per exemple tot això. Al final, després d'algunes idees i tot això, pues, ja va sortir la cançó. Així. Doncs avui és una mica el primer contacte amb la cançó que ja hem creat. Els hem ensenyat una mica el que teníem preparats i vam fer aquí una mica una mescla i va acabar sortint una base bastant divertida. Jo crec que han estat molt receptius, els ha agradat moltíssim que portéssim aquesta cançó així, amb aquest ritme tan mimadet. De fet, jo crec que estan bastant contents, els tenim per aquí darrere, que no els veieu, però mira com marxa. És posar-li actitud, sempre dependrà de com siguis tu, i tu, i tu, i tu, i tu. Perquè no volia anar a l'escola i ara somric quan em ve a buscar el bus i no em sento sola. Nosaltres potser hem aportat formes de com donar veu, donar-los veu, no? De dir com fem perquè parlin del que els hi passa, del que senten. Des de la desinhibició que els llenguatges artístics ens porten, no? Diguéssim que a partir d'aquest lloc que ens hem resituat és on comencem a explorar quines són les necessitats, quines són les inquietuds de cada una de nosaltres i a partir d'aquí comencem a crear. A veure, el missatge és que, aunque tinguem les dificultats i tot això, pues, podem fer lo que podem fer. La gent que es pensi que ho sabem fer segons quines coses. Bueno, jo crec una mica també en totes les coses bones també, com denunciar les dolentes també. Bueno, fent una mica de que no sempre té que ser tot oscur, tot fosc. Pot ser una mica d'alegria, una mica amb llum. Aquesta tarda vull trobar-te en una terrassa jugant a cartes, que se'ns pongui el sol i tinguem una manta, que tu portis tanquera i jo la fanta. Aquesta tarda vull trobar-te. Sí, quan em mires, ja puc entendre. Penso que no, però sí. Això és un àlib. Haurem de fer algunes frases que vagin per aquí dins, no? Ja puc entendre. Ara està com vosaltres. A veure si... Oi tant, per exemple? Sí, oi tant. Mare, oi tant. Vols dir una altra frase o no? Han sortit històries molt xules i també veus com es desniveixen, no? Certs alumnes que estan més cohibits al que és dins de l'aula o amb altres activitats, no? Com la música ajuda a canalitzar les seves emocions, no? Les profes ens explicaven una mica que el que fan a l'escola i el que fan al dia a dia ho trien una mica ells. Com ens van dir, els estan preparant per un futur professional i perquè puguin adaptar-se i viure en aquest món el millor que es pugui. Llavors crec que al final el poder transmetre i el poder transmetre les seves sensacions a través de la música i a través de l'expressió corporal i del ballar i al final que els faci riure i que s'ho passin bé és de les maneres més fàcils com d'acabar fent que s'obrin. Els llenguatges artístics tenen un potencial molt gran perquè connecten amb l'imaginari de les persones, connecta amb les emocions, connecta amb el record, connecta... no sé, és un estímul, és una motivació, és una connexió. Diguéssim que tots els llenguatges artístics ens condueixen a un espai de creixement molt important. El fet que es vulgui portar això a artistes o
músics en general a dins de les escoles, i especialment en una escola com les Aigües, jo crec que és un projecte molt enriquidor per ambdues parts, tant com pels músics com pels alumnes. També perquè els alumnes poden veure que això de la indústria musical i això de fer cançons no és vinga, avui trec un tema i trec un tema, sinó que hi ha un procés molt llarg a darrere i a vegades feixuc, que també s'ha de suportar i que a vegades no és del tot agradable. Sí. I nosaltres vam aprendre d'ells la seva capacitat de superació i la seva capacitat de les ganes de viure que tenien i d'aprendre i de que tu els ensenyaves una cosa i encara que no els hi sortís a la primera, doncs, mica en mica, a base de repetir-ho i a base de tenir gent que t'ajuda, doncs, de poder-ho aconseguir. A nivell, jo crec que educatiu, aquest híbrid de diferents disciplines sempre és molt enriquidor, no? I tenir la sort en un projecte com aquest de poder combinar un especialista de música amb una de dansa, amb l'experiència que tenen els propis alumnes d'aquí, més que vingui un artista de fora, també és una mica de sacseja una mica la dinàmica educativa que portem normalment i crec que és molt enriquidor. Sempre que entra l'artista a l'escola aporta, jo crec, alguna cosa més, no sé, obre una mica les mires, no? Qualsevol idea fresca i nova que arriba sempre ajuda, perquè treballar amb un equip com són els mestres de l'Escola Municipal de Música ha estat també tot un luxe. El projecte aquí Les Aigües, nosaltres ens hem enamorat de com treballen i de quina cura tenen de tots els processos. I a nivell creatiu ens hem entès molt bé, perquè justament és una escola molt oberta a la creativitat i a fer activitat, i ens hem entès molt aquí. I a mi el que més m'ha agradat és plantejar un procés realment que fos un procés creatiu conjunt. I tenir aquest espai per fer això com plegats és bastant, per mi és poc habitual. Quan tu estàs treballant aquí, les típiques llengües, les típiques matemàtiques, de vegades és molt difícil d'igualar, entre cometes, nivells. En tot el tema de les arts, en la música o l'educació física, aquestes àrees més transversals, la possibilitat de que tothom hi participi és molt més fàcil i els resultats, per descomptat, són molt més bons. I aquí, per exemple, ens trobem que molts alumnes no parlen, no utilitzen el llenguatge que utilitzem la majoria, però a través de la música o a través de les arts arriben a fer aquesta connexió de comunicació amb la resta d'expressió, sobretot a nivell emocional. Clar, això és superimportant i al final és això, donar-los l'oportunitat de comunicar-se a través d'un altre llenguatge, com és la música o com és qualsevol fet artístic. El que necessiten són experiències, o sigui, el que més els hi podem donar nosaltres són experiències d'aquest tipus, que és el que realment s'emporten i amb el que aprenen. I no sé, per nosaltres ha sigut superenriquidor també conèixer-los, poder veure aquella realitat que al final molts cops queda amagada entre aquelles quatre parets i no ho podem veure, no? I ens ha fet molta il·lusió perquè al final nosaltres ara també podem explicar com ho hem viscut en els nostres amics, en els nostres coneguts. Que és una experiència, sí. És això, la paraula és enriquidora, és allò que de cop es va acabar el projecte i un dia parlant dèiem, hosti, aquest dijous no hi hem d'anar, que raro, saps? El factor motivació d'aquest projecte ha sigut espectacular, sí. Perquè des del minut zero que veníem, elles els havien explicat, les professores d'aquí, i sí que és veritat que t'ho expliquen tot el que tu vulguis, però quan arribem aquí el primer dia, que arribem nosaltres dos i arribem amb els detallets també, clar, uau, no? És com de cop s'il·lumina l'espai i estaven totes amb una predisposició, una motivació. Bueno. Genial, genial, genial. Pues bastant bona, la veritat. I divertida també. Ho han viscut
i ho han gaudit al 100%. O sigui, tots esperen que arribi els dijous, perquè dediquem al matí al projecte del videoclip, no? O detalls, com diuen, no? Perquè... Que acabàvem un exercici o acabàvem alguna que havíem proposat de fer i tots estàvem eufòrics, era com, i ens posàvem a aplaudir tots, no?, d'emoció. M'ha sorprès magníficament que amb aquests tipus de processos i amb aquests tipus de llenguatges la resposta és meravellosa. Un projecte molt bo i a veure l'any que ve si en podem repetir o fer més coses i millor encara. Si hagués de dir una paraula seria gràcies, perquè el resultat ha sigut màgia, ha estat màgia. Sí, m'agradaria repetir perquè m'ho he passat molt bé, he après coses. És molt guai, no?, com veus que estàs com tocant aquell lloc on, bueno, entre tots, que t'omple el cor. Un 10 de 10. Jo un 100.